Nascuts en la boira, som fills del camí. Tots som part d'aquesta terra. Som hereus d'un únic foc encès per tu i per mi. Som veïns de Santa Eulàlia de Riuprimer. Som nouvinguts. Som gent de tota la vida. Gent jove i no tan jove. Som dones i també som homes. Siu Riuprimer som una colla de veïns que ens motiva una Santa Eulàlia millor. Riuprimer som tots! A pocs recursos, grans idees. Riuprimer som tots. Convergència i Unió, Santa Eulàlia de Riuprimer. Pensem en positiu.